que Déu Pare Omnipotent, per l'intercessió de Sant Cristòfol, beneixi aquest cotxe, el seu conductor i a les persones que hi pugueu portar. En nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. És una tradició que ja arrenca l'any 1907 aquí a Barcelona. Llavors bé, la gent porta el seu cotxe doncs, perquè Sant Cristòfol diu la tradició que va creuar un riu amb Jesús a les seves espatlles. Llavors a partir d'aquí doncs, el van agafar com a patró dels conductors. Llavors quan una persona ve aquí i beneeix el cotxe no significa que això és un ritus màgic que ja queda el cotxe automàticament protegit de tot, eh? Sinó que significa que la persona diu doncs, jo vull conduir bé, vull fer les coses tal com Déu mana. Tot el que porta rodes, eh? Beneïm des del cotxe tradicional de tota la vida, però també ha vingut gent amb skates, gent amb cadira de rodes, que també doncs, volen la benedicció, bicicletes, tricicles, cotxes de nens petits, o sigui, de tot una mica. Vasco el Montevideo de Conductors té la gentilesa de convidar-nos a uns quants cotxes per fer una mica ensenyar a la gent la història de l'automòbil. Tens aquí cotxes dels anys 20, dels anys 30, dels anys 40... Aquesta és una tradició que ve d'allà fa molts anys. Ens reunim a l'Ajuntament i llavors es fa una volta pel voltant de Barcelona, baixem per aquí fins al passeig marítim. Quedem per un temps per intercessió de Sant Cristòfol, per aquest cotxe, el seu cotxe.